Eva Guiñares, alcaldessa de Beniarjó, molt bona vesprada. Molt bona vesprada i benvinguts al meu poble. Moltes gràcies per acollir-nos així en aquest espectacular edifici de l'Ajuntament de Beniarjó. En uns dies molt complicats per a, imagine, una alcaldessa i la resta de la corporació, perquè estem a les portes d'uns premis literaris que ja tenen molta tradició, a les portes també de les festes de Sant Marc, i per això li agraïm que ens hagi rebut. D'estos premis anem a parlar, d'estes festes també, i fins i tot tenia idea de preguntar-li on va néixer Ausiàs Marc, però ara després m'ho contarà. Abans m'agradaria conèixer millor a Eva Guiñares, que és alcaldessa des de fa quasi 5 anys, aquesta és la seva segona legislatura. Com arribarà a la política, Eva Guiñares? Pues bueno, mira, jo vaig plegar a la política demà de Vicent Mascarell Morera, d'ací de Beniarjó, que no Vicent del de Gandia. Pues ell estava buscant gent, va vindre un dia a ma casa i em va dir que si m'interessava. Jo sempre he estat molt relacionada pues, en associacions, o des que era lo millor menuda, pues, sempre ha sigut delegada o subdelegada de la meva classe. Però tenia algun antecedent en la família a nivell polític? Pues no, després, a veure, quan ja vaig ser alcaldessa em vaig enterar que el meu besavi havia sigut l'últim alcalde abans del franquisme. O sea, abans del cop d'estat? Sí, exactament. Però, vamos, tampoc havia sorgit mai de dir-ho en la família ni res. I en la meva família, pues, la veritat és que políticament mai. Però bueno, a mi sempre, no sé, sempre m'ha agradat l'associacionisme o l'estar relacionat, pues, ja el dic, quan estava en el col·legi, en l'institut, pues, sempre intentar, no sé, millorar les coses d'alguna manera o estar en el lloc on quan poguera fer alguna cosa. Quan dius estar en el col·le, em referís a alumna? Al col·legi, quan era alumna, sí. I era alumna i era delegat o subdelegat. Tots els anys en tocava una o l'altra. I la història la col·loca com la primera alcaldessa de dona en Beniarjó. Sí, exacte, en el 2015, quan em presenté per primera vegada, em presenté per alcaldessa en el meu grup polític, que és el grup socialista, i bueno, guanyem les eleccions i soc la primera dona alcaldessa en la història de Beniarjó. I és molt difícil o molt diferent ser alcaldessa referent a la percepció que tens abans de ser alcalde? Sí. És totalment diferent perquè, mira, Xavi, jo vaig estar 4 anys de regidora abans de ser alcaldessa i encara que la veritat és que portava regidories en les quals pues, eren pràcticament aquelles en què estàs tot el dia en el carrer perquè eren esports, era festa i era joventut, pues, claro, tenies temps, tenies temps per fer coses, tenies temps per la teua vida. I realment després, quan entres, encara que tu veus els teus companys, que són alcaldes, i tu veus la feina que fan, però és com tot, mai veus el més allà, no? Tu sols les veus, com si diguem, de cara a tu. I entrar, ser dona i ser alcaldessa és complicat, perquè tens que combinar, jo combine tres coses, que és l'alcaldia, el meu treball, que no me l'ha deixat. A què es dedica Eva Guiñares? Doncs pues jo soc administrativa des de fa 37 anys en una empresa en Gandia. Entonces, clar, no treballo pel sector públic i és complicat poder-te deixar la feina perquè després igual pues, ja no es pot recuperar. I la vida familiar, lògicament. Entonces, pues bueno. Però bueno, es fica molt d'entusiasmo, són molta gana, és molta il·lusió, veus que fas moltes coses i que pots fer-les, i això és el que el fa que tots els dies, pues, encara que li tinguis que dedicar moltes hores, pues, el compense. És molt difícil dir que no. Justament estàs preguntant al meu amic que jo soc una persona que sé dir que no. És difícil, però sempre pense, o sea, si jo vaig a un lloc i jo consulto o pregunto, a mi no m'agrada que em passin en raons, ni per quedar bé, ni per res. A mi m'agrada que em diguin les coses com són. Si jo el que pregunte se me pot fer, pues que se me diga. I si no se me pot fer, pues que se me diga que no pot ser. Entonces jo intento ser aixina en la gent que ve a demanar-me les coses o que té un problema. Jo si penso que li puc solucionar, automàticament li dic no patisques, que jo això ho consulto en qui siga o fem el que tinguem que fer i te se solventa. Si no ho tinc massa clar, pues, li dic deixant que t'ho averigüe perquè en aquest moment no ho sé. I si sé fiaciament que té que ser que no,
no vull que aquesta persona ni es faci il·lusions ni perdi el temps. Entonces, sol de les que li dic que no. I després jo crec que la gent ho agraeix, perquè vaig tenir un cas al principi de ser alcaldessa d'una persona que va vindre i em va dir, mira, ja vaig, per tu eres el quart alcalde. Bueno, no estic cas alcaldessa, a veure si m'ho aclarixes. I li vaig aclarir, però per dir-li que no, però sí que li vaig explicar perquè eixe, el que ja demanava no es podia fer. I em va donar les gràcies i em va dir, pues mira, t'ho agraeix, després de molt d'anys algú m'ha explicat per què no se me feia. En la qual jo penso que al final es bo tant per les persones que venen com per mi. És molt diferent la imatge que percep el ciutadà de la política referent a la política que es practica, per exemple, en pobles com Beniarjó. La política que ens arriba dels mitjans de comunicació a nivell estatal no té res a veure en la municipal. No, Xavi, a veure, nosaltres, els alcaldes i alcaldesses, i així parlo jo crec que de tots els dels pobles menudets, inclús fins als pobles més grans, no? Parlem de la comarca. Nosaltres, la majoria no som polítics, la majoria som gent, que molts tenim el nostre treball, però sí que ens agrada que, no sé, fer les coses de diferent manera de com estan fetes, i el que intentem és treballar perquè isquen millor. No fent tanta política com si treball polític, clar, perquè al final jo moltes voltes es dic a la gent, molta gent fa, a mi no m'agrada la política, jo dic, ja, però necessites la política per a viure, perquè si no tingués política no tindries escoles, no tindries metges, no tindries ajudes, no tindries res. Entonces, realment, si t'apareix a pensar-ho, com quan anem a classe, les matemàtiques no serveixen per res, no? Sí que serveixen. Simplement, si tu te'n vas a comprar, tens que saber el que el tenen que tornar. Luego ja has utilitzat una operació matemàtica. I en la política és el mateix, la política és necessària. Una bona política, no qualsevol política. I a vegades les polítiques que veiem a nivell nacional, inclús a nivell de comunitat, pues, no són les adequades ni perquè després ens col·loquen a tots en el mateix sac quan realment estem treballant moltes hores perquè el nostre poble pues, tinga el millor. I entonces, pues, bueno, moltes voltes jo m'enfado i dic jo no soc política, jo soc alcaldessa, però no política. En qualsevol cas, hi ha moltes coses que es poden exportar de la política que es fa als pobles referent a la política professional o de més grans magnituds que veiem per la televisió. Per exemple, com pot organitzar-se un Beniarjó per a 3 anys consecutivament traure pressupostos per unanimitat? Hi ha 3 partits representats, cada partit, evidentment, de la seva ideologia i les seues prioritats, però aconseguís entrar el pressupost per unanimitat. Pues sí, pues mira, en el 2022 va ser el primer any, jo he estat tant la legislatura anterior com esta, jo estic governant en minoria, en la qual pues, fa moltes coses, pràcticament per quasi tot, jo necessite del suport dels partits de l'oposició. A part, pues, bueno, pense que els pressupostos municipals són els pressupostos de tot el poble. Luego, tot allò que vinga d'altres partits, encara que no siga el que governe, té que ser bo. Entonces, jo en el 2022 em vaig assentar tant en Compromís com em vaig assentar en el PP i vam plegar a un consens. Està clar que és... I va haver de renunciar molt? Pues mira, no, perquè no, jo penso que... No, no pense que tinguera que renunciar a coses. Els pressupostos municipals dels pobles com Beniarjó o qualsevol altre poblet realment no tenim massa marxa, perquè, i sobretot últimament en tot l'increment que ha hagut de costos, pràcticament els diners que recaudem ens serveixen lo justet per poder pagar el que serien pues, les remuneracions, els jornals, diguem, de la gent que treballa a l'Ajuntament. Sí, i per als gastos normals, llavors tenim molt poc marge per intentar fer coses. Però així i tot, jo penso que allò que vam pactar en aquell moment, allò que vam plegar en el 2022, vam aconseguir, jo crec que per les 3 parts, allò que volíem, perquè al final, si tu mires bé, en un poble tampoc hi ha tantes diferències en els programes electorals. Si una persona vol ser sèria i responsable, no pot ficar animalades, perquè després no es poden fer. Llavors, quan tu entres a l'Ajuntament, et dones compte que
moltes coses que tu pensaves que a lo millor podries dur a terme durant la legislatura són inviables. Per exemple, sobretot, Eva Llinares aprovés alguna cosa que després dius, on anava jo? No, jo sempre he intentat aprovar aquelles coses que pense que es poden fer. I conforme passa el temps, em dono més compte de que no tenim que pensar en gran. Per exemple, quan ens pleguen les subvencions, hi ha subvencions per moltíssimes coses, però no sempre aquestes subvencions tenen per què ser bones pel poble, perquè a lo millor després això comporta un manteniment i comporta uns costos que a lo millor després el poble no podrà assumir-ho. Entonces, al final, t'ensenyes que tu el que tens que fer és demanar, o sea, tu penses el que tu vas fer al teu poble i a partir d'ahí dius, vaig a veure què subvencions s'enquadren de lo que em donen en lo que jo pense que és més necessari. I així no és com funcionem. En el 2023 vam fer lo mateix, em vaig assentar en l'oposició, van quadrar també els pressupostos i enguany la veritat és que han tingut molt menys marge de poder decidir què podien fer perquè havien pujat tantes costos que pràcticament no ens quedava massa, però bueno, pense que han eixit els pressupostos com els anys darrere, en el que tenim totes aquelles ajudes i tots aquells projectes que un poc portem pel poble i que volen continuar fent-los entre tots. I mira, en el plenari d'aprovació dels pressupostos ens van felicitar. Que va ser a finals de març. Uh-huh. I la veritat és que ens van felicitar perquè van dir, bueno, és per felicitar-nos el veure que realment en un poble menudet, per 3 anys consecutius, aprovem els pressupostos per unanimitat. Entonces, crec que ahir ens veu que estem treballant perquè les coses isquen. I costa molt, ja el dic, costa molt perquè jo estic en minoria i tinc que consultar moltíssimes coses. I no pots fer tot allò que tu voldries o no pots fer-ho amb la rapidesa que tu voldries, però bueno. En qualsevol cas, alcaldessa, Beniarjó sempre s'ha caracteritzat per ser un poble de consens. Ahir tenim, per exemple, el Premi Senyoriu Ausias Marc, que ja va per més de 40 edicions i que s'ha celebrat durant totes aquestes dècades, a pesar de que han hagut governs de diferents colors amb diferents persones, i era innegociable aquest premi literari, a pesar de la ideologia que moltes vegades se li afegís a aquest tipus de concursos, se celebrara pel bé de Beniarjó. Pues la veritat és que sí, dona compte que anem per la 44 edició, o sea que fa 44 anys que es posen d'acord diversos partits per a que es promoga aquest premi que és tan nostre, que és un premi que és del poble, que és del nostre escriptor més famós, del Premi d'Ausias Marc. Entonces jo crec que ahir és molt important i n'hi ha que reconèixer, i així no ho faig jo sempre quan faig el discurs de cloenda, perquè crec que és important demostrar que a pesar de que tu pertanyes a un grup determinat polític o tingues les teues idees, tens que treballar per el poble en qualsevol moment, tant si estàs governant com si estàs en l'oposició. Penso que és molt important i en aquest aspecte tinc que agrair a tots els meus predecessors que abatgen aconseguit que no s'abatge perdut, perquè 44 edicions són moltes, són molt d'anys de premi i d'esforç per un poble com és el nostre, que és un poble xicotet. Ahir anava jo per no perdre el fil precisament amb aquests premis. Són uns premis importants per la seva història, però també per la seva dotació, fins i tot també es publica després el poemari. És un esforç molt gran el que ha de fer Beniarjó per mantindre este referent en el món de la cultura. Sí, perquè mira, el premi està dotat econòmicament en 3.500 euros, es va pujar fa uns anys, antes eren 3.000, però crec que farà la legislatura passant a l'anterior, es va pujar a 3.500 i a més es fa la publicació del llibre. Uh-huh. I bueno, i després pues, tot el que comporta el premi. I la veritat és que és un premi important. Pense que li cedeu aquest valor i després tenim un jurat extraordinari des de fa molt d'anys. Sempre uns del hàndicap legal d'aquest premi és el jurat que té, a part de la gent que es presenta, de les obres guanyadores. Però bueno, hem tingut al senyor Vicente Estellés, o sea que
què més poden demanar? I a part, bueno, el jurat actual que n'hi ha avui en dia, jo tots els anys no em canso mai de donar-los les gràcies per la llavor, perquè no sols és la llavor de jurat, sinó també és la llavor de tot el que comporta darrere i d'aquest assessorament que ens donen els que en aquest moment estem en l'Ajuntament. De fet, Beniarjó ha agafat una bandera que havia quedat un poc orfa aquests últims mesos de la memòria de Vicent Andrés Estellés i aprofitant que ha sigut jurat durant molts anys d'aquest premi de Beniarjó del senyor Iguau Xesmarc, enguany se li ret també homenatge a Vicent Andrés Estellés des d'ací, des de Beniarjó. Exacte, sí, perquè també en el plenari de març van declarant a Beniarjó any d'Estellers, este 2024. Entonces ja comencem este divendres, tenim un acte que es diu Sis veus per al poeta, que des d'ací pues, recomana a tota la gent que vulgui, és l'entrada lliure, i pense que és un acte que estarà molt bé, és un acte musical poètic, i bueno, d'alguna manera pues, comencem així a rendir-li l'homenatge que Estellers es mereix. Cada poble tracta d'escriure el seu propi relat, destacar les seues singularitats. Així a Beniarjó en teniu moltes i una vertebra sobretot, i és la figura d'Iguau Xesmarc. Sí, així és de veres. El que passa és que jo penso que és una figura més coneguda fora que dins. Encara hi ha debat sobre on va néixer? Sí, segurament hi haurà debat. Claro, nosaltres, així, a més, ho poso ahir, així és el bressol d'Iguau Xesmarc. Suposa que en altres llocs tinc entès que potser pugui ser que també diguin si en cap dia pugui haver nascut o no sé si algú altre em va dir que en xat hi va. Però bueno, en fi, no ho sé. Jo no sé si alguna volta ho sabrem, però a nosaltres, Iguau Xesmarc, diguem que així és el seu bressol. Sí que és de veres que així ha viscut, així ha tingut el seu palau d'Iguau Xesmarc. Avui en dia tenim el que és l'aljub i la cisterna, que pertanyen a l'antic palau. I sobretot nosaltres el que fem és la seva figura, intentar dur-la arreu del país i quasi arreu del món. Perquè, per exemple, és curiós que en el Premi de Poesia n'hi ha obres que venen de la Cerdanya. O sigui, que podem dir que a nivell, per almenys europeu, està reconegut i està reconegut aquest premi. Aquesta figura d'Iguau Xesmarc, tot el seu relat al voltant del poble de Beniarjó, és un dels puntals. I després, altres singularitats, per exemple, les festes de Sant Marc i actes concrets que se celebren, que se celebraran, de fet, d'ací a un parell de setmanes, que ja estan ahí. Pues sí, perquè esta setmana, divendres i dissabte, bueno, el dissabte farem el lliurament del premi i ja comencem en seguida el dimecres per la vesprà, bueno, per la migdia ja traurem els xiquets del col·le i ja eixiran les caixes de Sant Marc i després per la vesprà ja comença el ball de s'abanderats. Tinc que dir que tenim una sort molt gran perquè en el poble tenim una escola tant de ball de banderats per al ball de la bandera com de les caixes de Sant Marc. Les caixes de Sant Marc és un so molt característic, que jo sols l'he sentit així, i després acompanya i les caixes acompanyen al ball de la bandera, que com estava també comentant abans, jo crec que en l'únic lloc que he vist jo que fos algo paregut, que tampoc és igual, era en Siena, en Itàlia, fan la carrera dels cavalls i ballen les banderes. Entonces, per a nosaltres, és algo molt de Beniarjó. És algo molt de Beniarjó perquè així, a més, el dia de Sant Marc, que és el 25 d'abril, i que sempre el dia de Sant Marc es celebra aquest dia perquè abans, ja fa molt d'anys, canviaven el dia per ficar-lo que caiguera, que fera diumenge, perquè pareix que venia millor, i Sant Marc s'enfadava. Avui en dia no sabem si igual valdria que s'enfadara i mos ploguera, però bueno, entonces sempre celebra el 25 d'abril. I la gent que viu fora, tant que pugui viure en Gandia o en València o inclús fora de la comunitat, aquest dia és algo molt especial vindre al poble. Poder vindre al poble, està clar que sempre cau entre setmana, la gent treballa, però intenta arreglar-se-ho per poder vindre encara que siga per veure contra què més Sant Marc en provessó, i després el ball de la bandera i les caixes de Sant Marc. I què se pot fer des d'un ajuntament per a projectar encara més aquestes singularitats
que teniu ací a Beniarjó, com puga ser el Vall de la Bandera, com puga ser aquestes caixes? Pues mira, sobretot donar suport a la gent que són els joves, que han sigut, ells van començar ja fa molt de temps, farà ara jo crec que al redor de 23 anys que es va formar l'escola. No és una escola a l'ús, no és una escola que està ni ninguna associació ni res, simplement és un grup de joves que ara ja estaran alrededor entre 30 i 40 anys, més o menys, ja tenen fills, molts d'ells, però continuen ensenyant a aquells xiquets i xiquetes que volen participar el dia de Sant Marc. És una escola oberta a tots. El dissabte passat van començar el primer dissabte d'assaig, entonces venen els xiquets i s'apunten. I simplement que porten un tamboret, després els regalem des de l'Ajuntament una camiseta a cada participant i tot això és un poc el que nosaltres col·laborem en aquest aspecte, és donar-los suport a ells perquè això no es perga. Però a banda, com a Ajuntament, el que volem és que es declare d'interès local la festa del Vall de la Bandera i de les caixes de Sant Marc. Pensem que són molt d'anys en els que aquesta festa està molt arraigada a Beniarjó, això ho sabem, però pensem que és un reconeixement que n'hi ha que donar-li a la festa i a tots aquells que participin en ella. I en quin punt està aquest procés, diguem, o intenció? Sí, doncs bé, en el pressupost d'enguany s'ha aprovat una partida per poder dur a terme començar aquest procés. També ara fa poquet van demanar una subvenció a Diputació per veure si poden rebre un poc d'ajuda, perquè, bé, aquests processos sempre necessites alguna empresa o alguna cosa que el duga de la mà per poder fer aquests processos i, a més, el poder també, després, el poder fer aquesta publicitat que necessita. Més enllà dels projectes de les festes, no voldria desaprofitar l'oportunitat, tenint a l'alcaldessa de Beniarjó, de parlar d'altres projectes que afecten ara mateix a la vida del poble i als pròxims mesos o anys. Per exemple, el Pla General d'Ordenació Urbana, en quin moment està, en quina situació està? Perquè em consta que és un projecte que costa de renovar i hi ha intenció, però quines possibilitats hi ha reals? Doncs mira, el Pla General es va començar en el 2004, o sigui que ara estaríem parlant de fa 20 anys. Fa 20 anys, sí. Han sigut moltes corporacions les que han estat treballant el pla. Ara pensem que estem ja en l'últim escalafó, perquè el pla ja ha plegat a la Conselleria d'Urbanisme, a la Territorial. De fet, des de la Conselleria ja s'han demanat a les diferents conselleries els informes que estem ja subsanant i estem enviant. I bé, ja esperem que, jo espero, la veritat és que com a alcaldessa espero i suposo que els meus companys de la corporació també, que abans d'acabar aquesta legislatura pogueren tindre ja el Pla General, perquè crec que després de 20 anys crec que molt ho mereixem. Arribant cap ací, ens comentaven uns veïns, pregunteu-li a l'alcaldessa per la piscina municipal. Molt bé, sí, tenen un poc de por. Bueno, la veritat és que anem a començar, pues si no passa res ja s'ha signat el contracte, es va licitar les obres i anem a remodelar el que és la piscina municipal. Però de quin temps estem parlant? A veure, jo sempre els dic que no patisquen, que quan plegui l'estiu, que no la calor, perquè la calor ja la tenim. Ja la tenim, sí. Però sí que quan plegui l'estiu tindrem la piscina renovada. Van a ficar-se una làmina d'au i a més del gresite que n'hi ha per afavorir el que en el gresite els xiquets es tallaven els peus. És una demanda que tenim de fa molt de temps i la veritat és que ara en les inversions en la legislatura passada, a través de les inversions de Diputació, hem aconseguit el poder fer aquesta obra que, si no passa res, segurament la setmana que ve ja començarà. I la intenció és que per finals de maig, mitjans de juny, pugui estar ja. El Safe Sant Marc és relativament nou, però evidentment ha pujat la ràtio dels alumnes, cada vegada hi ha un major ús, i em consta que des de fa temps que la intenció de Beniarjó és d'intentar remodelar o ampliar fins i tot les instal·lacions. Per això cal sumar-se al pla edificant. En quin punt està això? Sí, sí, nosaltres ja ens hem sumat al pla edificant. L'any passat ja el van sol·licitar.
El que passa és que l'any passat no el van sol·licitar en el 2022, perquè l'any passat, quan va entrar en la nova legislatura, el nou govern, a la conselleria, vam anar a parlar amb el director territorial, nosaltres teníem concedit un import pel pla, però realment en tot el que s'han incrementat els costos, pues el mateix director general ens va dir actualitzeu-lo, fiqueu-vos els costos que siguin reals, perquè si no, en este pla quan licitareu no traureu res, i actualitzeu a més i col·loqueu altres coses. I en aquest període estem. Hem portat el nou projecte que amplia en un principi les carències i les deficiències que nosaltres havíem col·locat, i hem anat un pas un poc més enllà en tema de climatitzacions i tot el que ens van comentar, i bueno, estem esperant, perquè ara pareix que està un poc parat en conselleria el tema dels plans edificats, però bueno, nosaltres tenim l'esperança de que es reactive i que es donin compte de que realment això és necessari i fonamental pels pobles, i sobretot perquè nosaltres allí portem els nostres xiquets i ens costa molt de diners a l'Ajuntament tots els anys reformar i adequar el que és el col·legi, perquè en el dia a dia es trenquen moltíssimes coses i tot això ho assumeix l'Ajuntament. Uh-huh. I clar, i necessitem actualitzar-lo i que per lo menos que ens lleven un poquet aquest cost. Estem en la primera part encara de la legislatura, no hem complit ni tan sols el primer any. Imagines que ja estiguem acabant la legislatura. Què projectes sí o sí vol Eva Llinares que s'hagin complit estos 4 anys de legislatura i no se perdonaria que no s'haveren aconseguit? Pues mira, tenim també que l'any passat ens van aprovar el Pla Conviure. El Pla Conviure nosaltres el van demanar perquè tenim un antic almacén, era un antic almacén, magatzem de taronges, que nosaltres el destinem a magatzem del personal de manteniment de l'Ajuntament. Però en previsió de poder actualitzar i edificar un centre sociocultural per a les associacions, nosaltres durant la legislatura passada, aprofitant les inversions de Diputació, vam fer una nau al polígon i estem ja traslladant les coses a la nova nau. Això és algo que sí que m'agradaria, pense que si no passa res també podrem començar-ho en guany, perquè allí el que volem fer és traslladar la biblioteca, traslladar-la allí al primer pis i deixar tota la part de baix diàfana pues, perquè les associacions puguin utilitzar pues, per fer les seues activitats, encara que és de veres que tenim llocs, perquè moltes voltes pues, utilitzem així mateix el hall de l'Ajuntament o utilitzem la sala d'exposicions, però pense que també ells necessiten un espai prou gran, pues, si volen fer no sé, qualsevol activitat que no es pugui fer en el carrer, no, potser no s'adequa a fer-la en l'auditori que tenim ací darrere, però sí en un espai obert i més lliure. Ja per acabar, venint cap ací, he vist la plaça de les dones silenciades. Mm. I m'ha cridat molt l'atenció. Quin significat té aquesta plaça? Sí, pues, és un hort, és un antic hort que perteneix a la casa d'Eduard, que diguem. I antes sempre s'ha dit l'hort d'Eduard, l'hort d'Eduard. Però farà uns anys, nosaltres tenim el Consell d'Infància i Adolescència, i la veritat és que hi van ser molt avispats els nostres xiquets, i arrel de que venia el 25 de novembre ens van fer una proposta en el plenari per a que l'anomenàrem part de les dones silenciades. Entonces ens va agradar moltíssim la proposta, ens va agradar a tots en el pleno i així ho van portar a plenari i es va aprovar. I la veritat que és un parc molt bonic, perquè ahí van molta gent, van els xiquets, van els majors, i bueno, la idea és un poc que aquest parc que se mos va cedir en el seu dia a través d'un conveni que es va fer, i la casa, pues, bueno, el dia de demà a casa poguérem nosaltres tindre ahí un centre interpretatiu d'Ausias Marc, en això també estem treballant, ahí sí que és de veres també que necessitem, com sempre, diners, necessitem de les administracions que estan per dalt de nosaltres pues, que ens ajuden i, bueno, i poder-li donar pues, a la figura d'Ausias Marc i al poble pues, el que es mereix. Pues ni que
hi hagi cap dona silenciada ni que tampoc quede cap història ni assumpte tan important com els que acaben de comentar avui en esta conversa silenciats en els nostres pobles. Eva Llinares, alcaldessa de Beniarjó, moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres, Xavi. Gràcies.